Miqui Villar ha triat l'Eivissa per viure la seva primera experiència al futbol professional. L'equip eivissenc feia temps que seguia en aquest extrem dret gallec, de 24 anys. Villar hi arriba lliure després d'haver jugat la seva millor temporada al Compostela de la segona divisió B. Futbolista ràpid i amb traç al gallec, ha estat un dels jugadors destacats de la categoria. Aquesta temporada ha fet 6 gols i 4 assistències. El Deportivo de la Coruña ha estat un dels equips que ha intentat aconseguir els seus serveis per afrontar la pròxima temporada a la Primera Federació. Però Villar ha preferit fer el vot a la segona divisió A. A Can Mises l'extrem s'estrenarà al futbol professional i també hi tindrà la primera experiència fora del futbol gallec. Juan Carlos Carcedo ja té una peça més per l'atac de l'Eivissa. El de Miqui Villar és el segon fitxatge de l'AUD, després de la incorporació del mig centre francès, Kevin Appen.